És més, aquest escenari podria donar peu a una circumstància, que com hem retallat tant durant el primer mig any, en el segon mig any no calgui retallar tant. Però això és una trampa comptable, perquè alguns salvin la cara. Però això no són uns pressupostos perquè la gent salvi els seus drets. Posats a inventar-se històries, es podria inventar aquesta. Jo dic perquè tots sabem que quan prorrogues uns pressupostos, aquests pressupostos, i quan aquests pressupostos el que diuen és que la pròrroga dels pressupostos significa retallades com mai, de més de 4.000 milions d'euros, el que estem fent és fer-nos trampes al solitari. Ells diuen, no, no els volem aplicar, no els volem aprovar, perquè això suposarà una aprovació d'un pressupost que retalla molt. Però és que la pròrroga dels pressupostos és el que està fent. I per tant nosaltres entenem que aquí ens estan enganyant. I ens estan enganyant perquè tenir 7 mesos els pressupostos prorrogats vol dir tenir 7 mesos retallant aquests més de 4.000 milions d'euros, aquest objectiu de dèficit del 0,7%.